viatge sense la guia Michelin a la maleta. D'esta manera visiten els restaurants guardonats com a signe de coneixement de la bona taula. Ara, estos distingits gourmets podran vindre a la Safor. La Rob de Gandia ha guanyat avui una estrella. A la cuina de la Rob avui han treballat com qualsevol altre dia, i això que no faltaven motius per a la celebració. Ricard Camarena, propietari i ànima de l'establiment, s'alça avui amb la notícia que un cuiner espera tota la vida. La Guia Roja, la prestigiosa Guia Michelin, li ha atorgat una estrella. El dijous m'ha portat la nostra primera estrella Michelin. La veritat és que una alegria immensa. La seva afició és el seu treball i deu agradar-li molt perquè amb 33 anys Ricard té una carrera meteòrica. Premi Cuiner Revelació 2006, millor restaurant segons la revista La Cartelera, millor establiment de la comunitat i ara la preada estrella. Tot gràcies a la seva manera d'entendre la cuina. Seriositat a l'hora dels plantejaments, una filosofia de cuina molt definida i sobretot molta personalitat i un estil de cuina molt propi. Per a Ricard és primordial l'equip i no cal dir-ho, els comensals. La seva filosofia és que mengen bé i que tornen. I si encara no han disfrutat de la seva taula, ara tenen l'excusa perfecta. Ja ho saben, prenguen